Bé, moltes gràcies a la presidenta i a tots els portaveus de la comissió que heu sol·licitat la compareixença del Consell Nacional de la Joventut per parlar dels temes d'ocupació. Primer de tot, ja sé que les coneixeu totes i tots les dades de la situació, però sí que volíem fer posar-vos quatre números perquè entre tots partim de la mateixa realitat. Aquesta és la dada d'atur juvenil segons l'EPA, com ha anat pujant des del 2007 fins a arribar al gairebé 40% d'atur juvenil en la franja 16-29 anys. Aquesta és la taxa d'atur segons grups d'edat, on podem veure la diferència d'aquest atur segons la franja d'edat i com aquest atur està afectant especialment a les franges més joves de la població. Aquest és el percentatge de destrucció d'ocupació en els últims anys i aquesta franja blava són els llocs de treball que estaven ocupats per persones joves. I aquí està la dada que per nosaltres considerem clau, que és la taxa d'emancipació juvenil, que vam aconseguir el 2007 arribar al màxim índex d'emancipació, aquest gairebé 33%, i com des de l'arribada de la crisi, el 2007, només ha fet que baixar. Una altra dada, la sobrequalificació i la diferència d'aquesta sobrequalificació entre la població jove i la població general. I per últim, el número de persones joves que han deixat el país per anar-se'n a l'estranger des del 2009. Llavors, amb aquesta realitat, bàsicament el que volia fer ara era una petita descripció amb aquesta situació de dades i amb com estem en el Pla Nacional de Joventut, però com que això ho vam parlar a l'anterior comissió, doncs tampoc no m'extendré gaire. Simplement volia comentar la necessitat que aquest Pla Nacional de Joventut es desplegui. Aquest Pla Nacional de Joventut té aquesta missió que veieu aquí en la pantalla, que és l'emancipació de les persones joves, i això vol dir que les persones joves tinguin la capacitat de realitzar el seu projecte de vida i a més aquesta emancipació s'ha de fer amb l'empoderament de les persones joves, que és l'altre bloc o l'altre principi general del Pla Nacional de Joventut. Aquests són els 7 reptes, els 7 eixos estratègics del Pla Nacional de Joventut, un Pla Nacional de Joventut que el tenim aprovat però que ara falta que es desplegui i es desplega mitjançant 3 projectes i 3 plans d'actuació, un dels quals depèn del govern, l'altre depèn de les entitats municipalistes i l'altre depèn del Consell Nacional de la Joventut i les entitats juvenils del país, però que en principi el que nosaltres reivindiquem com a urgent és que el govern faci la seva proposta de pla d'actuació juvenil, de pla d'actuació del Pla Nacional de Joventut i que aquest pla ha d'anar acompanyat de les partides pressupostàries corresponents. Llavors, en aquests eixos del Pla Nacional n'hi ha un, que és el de la transició laboral de les persones joves, que considerem que és el prioritari. Llavors, entrem dintre ja del que nosaltres hem treballat des del Consell. Us explico una mica el procés. El procés, després de veient la realitat i de fer propostes i posicionaments varis en el Consell, finalment en una de les assemblees generals hi va haver un posicionament conjunt del conjunt d'entitats juvenils del Consell de sol·licitar o de fer la demanda pública que volíem que hi hagués un ple monogràfic sobre la realitat dels joves i sobre ocupació juvenil, demanda que els diferents grups vau acollir i que en principi li heu donat sortida i serà aquest ple a finals de juliol. Llavors, també a partir d'aquest moment d'aquesta demanda d'aquest ple, el Consell i les entitats juvenils han creat un grup de treball específic per temes d'ocupació juvenil i diguéssim que ja fa uns quants mesos que hem anat debatent i treballant propostes i el que ara us explicaré és les conclusions de quines són les mesures que hem considerat prioritàries i que són els temes que volem centrar de cara a aquest proper ple. Diguéssim que hi havia més coses sobre la taula, algunes les hem deixat aparcades per un pla una mica més ambiciós, a mig termini. Algunes també les hem deixat aparcades perquè no són competències directes ara mateix del Govern de la Generalitat. I llavors en les propostes que ara explicarem són aquelles propostes que considerem que són d'aplicació
ràpida, per tant en el curt termini, i que a més considerem prioritàries i que són competència de la Generalitat. Les hem emmarcat aquestes propostes en aquests 5 apartats. Un és el d'aquesta creació d'espais de concertació, un altre l'aplicació de la garantia juvenil, ara entrarem cadascun d'ells. El foment de l'autoocupació del cooperativisme, la millora de la formació i la millora de les condicions laborals. Llavors, si entrem en el primer, aquest espai de concertació que reclamem, diguéssim que és per ocupar un buit que ha deixat la finalització de l'acord de mesures d'ocupació juvenil, que és un acord que teníem que va acabar el 2012, que a part d'unes mesures acordades amb la societat civil i el govern contenia també un espai de seguiment d'aquest acord i per tant un espai d'interlocució entre el departament i les entitats juvenils i que finalitzat aquest acord s'ha perdut també l'espai de seguiment i d'interlocució i per tant el que englobem en aquest primer apartat és per una banda la creació d'aquest espai de diàleg i de concertació de polítiques públiques sobre ocupació entre les entitats juvenils i el Departament d'Ocupació. I per a què? Per a crear un pla, un conjunt de mesures i d'objectius concertats que substitueixin l'acord de mesures d'ocupació juvenil que teníem fins al 2012. El que passa que a l'hora de plantejar-nos aquest acord, el que proposem és que sigui més ampli que l'acord de mesures d'ocupació juvenil, que abasti més col·lectius de persones joves i que tingui present quina és la realitat a l'hora de fer les polítiques. Llavors, nosaltres pensem que aquest nou pla d'ocupació juvenil o aquest nou acord hauria de girar en aquests 4 objectius estratègics que precisament són els 4 objectius que té el repte 2 del Pla Nacional de Joventut. El Pla Nacional de Joventut, amb aquest eix d'aconseguir l'èxit de la trajectòria laboral de les persones joves, emmarca aquest eix en 4 objectius, un que gira més al voltant de l'ocupabilitat de les persones joves, un altre que gira més en les condicions laborals, un que és tot el paquet que conté totes les mesures de foment de l'autoocupació, el cooperativisme, l'emprenedoria, i un últim que és el d'avançar en un canvi en el model productiu i per tant en els sectors estratègics, apostar pel coneixement i per la igualtat d'oportunitats en el món laboral. I per tant pensem que aquest nou pla d'ocupació que demanem que es creï i que es confeccioni de manera participada amb la societat civil, amb les organitzacions sindicals, les patronals i el govern, pensem que hauria de desplegar àmpliament aquest repte segon del Pla Nacional de Joventut. A continuació, el següent paquet, diguéssim que seria la demanda que a Catalunya comencem ja a aplicar la garantia juvenil que es proposa a nivell europeu. Com tenim aquí, la garantia juvenil és el dret, el que pretén és crear un dret a les persones joves a accedir al mercat de treball en condicions de qualitat o a rebre una formació o un reciclatge des del moment que, o sigui, a partir de 4 mesos, des del moment que finalitza els seus estudis o que acaba en un lloc de treball, per tant accedeix a l'atur. Diguéssim que aquest programa és un programa innovador que sovint el que fa és coordinar més serveis que puntualment es poden estar donant o no, coordinar-los més amb la voluntat d'oferir aquesta situació, facilitar que no hi hagi persones que no estiguin en cap situació i per tant que aquest col·lectiu que sovint s'anomena ninis, intentar evitar-lo, diguéssim, i per tant el que s'aposta és perquè no hi hagi cap jove que no tingui un lloc de treball, que no estigui formant-se, etc. Això implica diverses qüestions. Una és que s'ha de millorar l'atenció que es dona als serveis públics d'ocupació i per tant aquesta seria una de les primeres propostes que per nosaltres s'emmarcaria en aquest paquet de la garantia juvenil. Vull dir que el que proposem és que en els serveis d'ocupació públics es faci una atenció personalitzada i continuada de les persones joves,
que en aquesta atenció es confeccioni amb cada persona jove un pla d'acció individualitzat que contingui quines són el recorregut o el camí que ha de fer aquesta persona jove, si continuar formant-se, si agafar experiència mitjançant unes pràctiques professionals o directament accedir al món de treball, a un lloc de treball amb unes mínimes condicions. Per tant, també com a objectius d'aquesta garantia juvenil, un ja hem dit que era el dels serveis d'ocupació, l'altre seria aquest augment de la inserció laboral de les persones joves i, per tant, com oferim llocs de treball en condicions laborals dignes des d'aquests serveis d'ocupació, i aquí pensem que sí que hi té part d'acció, o sigui que intervenen en aquest programa, hauríem d'intervenir o hauríem de coordinar des de tot el departament d'ensenyament en tots els cicles formatius de qualsevol grau, els serveis d'ocupació en totes les branques, diguéssim, des de la formació professional, des del SOC, etc. I llavors, quins criteris? Nosaltres pensem que aquesta garantia juvenil s'hauria d'aplicar a totes les persones joves entre 16 i 29 anys i després creiem que algunes de les mesures que conté la garantia juvenil que es proposa a nivell europeu, com per exemple les pràctiques laborals, s'haurien de limitar a una edat inferior als 29 anys per no propiciar que hi hagi persones joves que passin d'un contracte de pràctiques a un altre indefinidament. I també una cosa important que volíem destacar de la garantia juvenil és que no ho hem de limitar a col·lectius amb menys formació o en col·lectius amb més risc d'exclusió, sinó que si el que es tracta és de crear un dret per a totes les persones joves, doncs que no hem de limitar en funció de perfils o així, sinó que el que hem de fer és adaptar el programa a cada perfil, per tant a cada persona jove. Llavors, el següent paquet seria les propostes que hem fet al voltant de l'autoocupació i el cooperativisme. Aquí hi ha algunes propostes concretes que s'han treballat en el si del Consell. Per una banda, impulsar un model català de microfinances amb participació de l'Institut Català de les Finances, però també amb participació o la proposta de crear un fons a partir també amb capital privat i amb participació d'empreses o d'entitats, diguéssim, i que això pugui avalar-lo el Departament d'Empresa, que pugui ser avalat per l'Institut Català de Finances i per tant el Departament d'Economia. D'altra banda també oferir un assessorament, una línia d'assessorament específic i finançament per a projectes d'autoocupació individual o col·lectiva. Insistim bastant en individual o col·lectiva, perquè sovint només ens fixem en el model d'autoocupació d'autònoms i pensem que una manera d'accedir a l'autoocupació potser amb més facilitats i sense necessitat de ficar tant de capital, etc., seria el cooperativisme i per tant l'autoocupació col·lectiva, i que també creiem que és un model que té uns principis de democràcia, de participació, etc., que són més els que defensem des del Consell Nacional de Joventut, i per altra banda també el context ens està dient que el món cooperatiu és el món el sector empresarial que menys llocs de treball ha destruït proporcionalment, diguéssim, i per tant que com a model, diguéssim, és el que considerem que s'hauria de potenciar més. I en això és el que la següent proposta és això el que ve a reivindicar, que és que s'ha de fomentar el model cooperatiu i que per tant s'han de fer polítiques o algun programa de promoció del model cooperatiu. I per últim, aquesta proposta de la reempresa, que és potser una línia innovadora, que és com un nou concepte d'emprenedoria en el qual el que es proposa és que alguna empresa que està a punt de plegar o que l'empresari està a punt de jubilar-se pugui ser, diguéssim, cedida o
o traspassada amb un nou emprenedor, un nou empresari que pugui reinventar l'empresa i fer-la funcionar. I per tant, evitar que una empresa que anava a tancar i per tant hi ha alguns llocs de treball que s'havien de destruir, doncs evitar aquest procés. El següent paquet, que seria el de la formació, no tenim més remei que parlar de proposar que es facin enrere algunes mesures de les que s'han aplicat en els últims temps. Una és les taxes universitàries. Tot i que pensem que les taxes progressivament s'haurien d'anar reduint, el que sí que proposem per fer ara, com que veiem que no seria viable reduir-les o anar tendint a la gratuïtat, que seria l'ideal, el que proposem és que en el sistema implantat en aquest curs que girava al voltant d'uns llindars de rendes que definien quin era el preu de les taxes, que realment fem aquests llindars realment progressius, que ens trobem que la majoria de la població està al llindar més alt i que per tant la majoria de la població ha pagat l'augment del 66% de les taxes i per tant un model que se'ns venia com un model progressiu on cadascú pagaria en funció de la seva renda no és real perquè la major part de la població està pagant la taxa més alta i per tant ens creiem que una bona solució en el moment actual, en aquest moment, és que fem aquests llindars de rendes realment realistes amb la situació del país i que per tant ajustem aquests llindars de manera que les famílies i les persones joves quedin distribuïdes proporcionalment a la realitat en aquests llindars i per tant les taxes en general siguin progressives al nivell de les rendes. I en aquest sentit també proposem que aquest mateix criteri, amb aquestes mateixes taxes, amb aquests mateixos llindars, s'apliquin també als màsters oficials, que el preu també el fixa la Generalitat. Diguéssim que ara, que és quan més gent s'ha de formar i més gent ha de continuar formant-se, també perquè no té més remei, diguéssim, doncs que aquests màsters oficials i sobretot els màsters oficials professionalitzadors que apliquin també aquest model de llindars en les taxes per accedir-hi. I després, enllaçant amb el que parlàvem fa un moment, l'ampliació de l'oferta d'estudis, no oferta en places sinó en diversitat d'estudis que es poden cursar a través de l'Institut Obert de Catalunya i de la Universitat Oberta de Catalunya. Pensem que s'ha d'ampliar aquesta oferta d'estudis que s'ofereixen i també augmentar, sí, en aquest cas, les places en les escoles oficials d'idiomes. I per últim, hi ha tot un paquet de propostes potser un tant més genèriques, però que són mesures a tenir presents a l'hora d'aplicar tota la resta de propostes que nosaltres fem. Per una banda és tot el que fa al frau en els tipus de contractes, sobretot en els contractes de pràctiques i de formació, que existeixen en aquest moment. Per tant, creiem que la Inspecció de Treball hauria de fer una feina específica en vigilar el bon ús en aquest tipus de contractacions. I per altra banda, garantir, creiem que es pot regular, que els convenis de pràctiques que existeixen, i per tant els convenis no contractuals, diguéssim, puguin equiparar les condicions als contractes laborals o assimilar-les. Que creiem que també hi ha tot un sector de joves que estan treballant en empreses amb aquests convenis amb unes condicions encara més precàries que el que ja és precari en general, diguéssim, en el món laboral. A continuació també tenir present en totes aquestes mesures d'inserció laboral de les persones joves els col·lectius amb més risc, com podien ser les persones discapacitades, els d'origen migratori, els col·lectius LGTB, etc. Inclosa la perspectiva de gènere, diguéssim. I per últim, ja ho comentava abans amb la intervenció amb el director general de Formació Professional, que totes aquestes mesures tampoc no siguin la porta d'entrada dels minijobs o d'altres feines precàries en el nostre mercat laboral. Diguéssim que ja en tenim suficient de treballs temporals, de treballs precaris, i no caldria que aquest foment d'aquesta garantia juvenil, per exemple, o d'aquest accés al mercat de treball fos mitjançant pràctiques que
augmentessin aquesta precarització dels llocs de treball que ocupen les persones joves. Aquestes serien, com molt en resum, les propostes que venim treballant. I finalment voldria exposar-vos què és el que des del Consell esperem que passin els propers dies fins que se celebri aquest ple. A nosaltres ens agradaria que fossin capaços, o que fóssiu capaços els diferents grups, que a partir d'aquest document, que només és una primera bateria de propostes que les entitats juvenils hem consensuat per proposar-vos, ens agradaria que les agaféssiu, que en el que esteu d'acord hi treballéssiu, en el que no intentéssim veure el per què no, i que entre els diferents grups intenteu consensuar algunes propostes en les quals estigueu tots d'acord i fer-les arribar al govern. A nosaltres el que ens agradaria és que el dia del ple poguéssiu aprovar en aquest ple un paquet de mesures prioritàries, de xoc, urgents, vista la situació, creiem que el moment ho requereix, i que aquestes mesures vagin acompanyades d'una dotació pressupostària que les facin possibles. Llavors, aquí vosaltres ja sabreu quines són aquestes propostes que vosaltres considereu prioritàries, les que considereu que seran més efectives a l'hora d'aplicar-les, i vosaltres mateixos considereu quines són les partides pressupostàries que seran necessàries. Però sí que creiem que tancarem el ple en fals o donarem un exemple, diguéssim, a la societat si en aquest moment, amb la situació que tenim, amb aquest 50% de joves a l'atur, en el ple monogràfic que s'ha de celebrar sobre l'ocupació juvenil, no fossin capaços de treure algunes conclusions, d'aprovar algunes mesures i que aquestes mesures assegurem que es fan possibles amb la dotació econòmica que necessitin. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Contreras, per la seva presentació sobre aquestes mesures concretes per l'ocupació juvenil.